són equips molt joves, corren com... Són 11 jugadors que van, i quan 11 jugadors van així d'aquesta manera sempre és difícil, i a sobre estan ordenats, és a dir, hi ha una raó a tot el que fan, tant defensiu com ofensiu, i ens ha obligat a fer un molt bon partit en un camp on apreten moltíssim la gent, ajuden molt el seu equip, i fer-ho i tornar a demostrar la personalitat que hem demostrat, sobretot a través del joc. És això, no deixa de sorprendre amb l'equip en el sentit aquest, no? Sabem de la importància i veus com van a l'autocar, com arriben al vestidor, com es preparen ells mentalment. Això et dona molta seguretat per al futur. Sabem que hem fet un pas molt maco, perquè això ens reforça molt amb el que fem, ens seguirà reforçant dient que si no van bé les coses ja sabem qui són els responsables, perquè són capaços de venir aquí i jugar amb aquesta personalitat, ho hem de seguir fent fins al final.